Sí? Va, doncs arranco jo. D'entrada, moltes gràcies al Col·legi de Treballadors Socials per haver-nos convidat a fer aquesta xerrada. Crec que és profitós que un col·lectiu de professionals com vosaltres, juntament amb una associació de consumidors com la nostra i amb el col·lectiu Ronda, als que també els agraïm que avui siguin aquí, puguem tractar una problemàtica d'una afectació social amb tant de calat com és el frau a l'estalvi i inversió. Nosaltres, si no ens coneixeu, som l'Associació d'Usuaris de Bancs, Caixes i Assegurances de Catalunya. Som una associació de consumidors especialitzada en el consum financer. Fa 15 anys que estem implantats aquí a Catalunya i una mica quan plantejàvem aquestes jornades el que dèiem amb l'Òscar era que jo faria una part més introductòria de què és això de l'estalvi inversió i les característiques dels productes financers aquests tòxics, que suposo que també amb el vostre treball diari us aneu trobant en situacions familiars o socials complicades en aquest sentit, per passar-li després la paraula a l'Òscar, que té més el punt de vista com a advocat jurídic i amb el col·lectiu que també estan defensant molts casos d'aquest tipus. Primer que res, hi ha tall introductori, és a dir, malauradament tots els escàndols bancaris i financers que s'estan produint actualment a casa nostra, amb tot el tema més conegut, com són les participacions preferents, el deute subordinat o els productes financers tòxics que han comercialitzat les entitats financeres, no és un tema nou a casa nostra. Estem parlant, fèiem un repàs amb un dels documentals que també us animem a que si us ve de gust pugueu veure, que es diu Mis ahorros subotín, es diu penjat al YouTube. Fèiem un repàs dels diversos casos de frau a l'estalvi inversió que hi ha hagut durant aquests últims anys i la xifra assoleix l'esgarrifosa xifra dels 12.000 milions d'euros estafats de la butxaca i dels estalvis dels ciutadans per part de la banca. Per tant, diguem-ne que el cas de les preferents quan va sorgir no ens venia de nou, perquè ja teníem l'experiència acumulada, malauradament, de tots aquests anys amb aquests casos. Volia fer una petita referència al marc legal, però ho deixo perquè segur que l'Òscar en tindrà més, voldrà entrar-hi més a fons, però jo primer sí que us volia fer 4 cèntims de què és això de l'estalvi inversió, els principis que hem de tindre en compte, sobretot per orientar i informar els usuaris i els consumidors, que és el que bàsicament i com a eix principal ens encarreguem com a associació de consumidors. És a dir, nosaltres no som un bufet d'advocats o una cooperativa d'advocats com pugui ser el col·lectiu Ronda. Nosaltres som una associació de consumidors i com a tal el que pretenem és empoderar els usuaris i els consumidors perquè puguin prendre les seves decisions com a agents lliures i amb la seva pròpia voluntat. Per tant, el que primer els diem que és que una de les coses que han de tindre en compte per contractar productes d'estalvi inversió és, per exemple, el risc. Quin risc volen assumir amb els seus estalvis i per això haurem de tenir en compte quin tipus de producte financer els hi ofereixen. A més, per quin termini volen dipositar els seus estalvis amb els diversos productes financers. No és el mateix fer una inversió a llarg termini, a mig termini o a curt termini, com tampoc és el mateix el tipus de producte financer que vulguem contractar en relació a l'edat de la persona consumidora. Ens estem trobant que ara mateix, degut a la situació socioeconòmica que s'està vivint, la banca està jugant molt amb la comercialització d'assegurances. Assegurances d'una banda de salut i també està jugant molt inclús col·locant plans de pensions o productes relacionats amb l'estalvi per la jubilació, inclús a persones joves que no són el perfil o no tenen l'edat per tenir la necessitat de contractar un producte per la seva jubilació. Per tant, el risc, el venciment del producte i el tipus de rentabilitat, també si és una rentabilitat fixa, variable, ara hi entrem més en detall, i el venciment, que dèiem abans. A grans trets, i abans d'entrar més amb el tema que suposo que més us interessarà, i em podeu parar quan vulgueu
del frau de les preferents i del deute subordinat, sí que us volíem fer una mica un breu repàs de quins són els principals productes d'estalvi i inversió que existeixen. Primer que res, el que tenim és el dipòsit a termini, un dipòsit a termini fix. Aquest, diguem-ne que és un producte financer conservador en quant a l'econòmic, és un producte financer segur, que es pot rescatar sempre que a l'usuari li faci falta, inclús abans del venciment, o bé renunciant als interessos o bé amb una petita penalització o comissió de venciment anticipat, el que sigui. Per tant, el producte financer segur per excel·lència és el dipòsit a termini fix, que està garantitzat pel Fons de Garantia de Dipòsits fins a 100.000 euros per titular i per persona, diguem-ne, i entitat. Compte amb els dipòsits perquè després hi ha dipòsits que tot el capital està garantitzat, però després les entitats financeres també comercialitzen dipòsits estructurats amb els quals hi ha una part del capital que o bé no tindrem garantitzat els seus interessos o bé inclús pot anar lligat a paquets d'accions, per la qual cosa podrem córrer el risc inclús de que una part del dipòsit no estigui garantitzada. Aquí ens trobàvem amb coses curioses també, que a la pràctica suposo que és el que més us interessarà, que és, per exemple, el Santander comercialitzava pagarés sota el nom comercial de dipòsits pagarés, o ara el BBVA està comercialitzant productes financers, derivats financers, sota el nom també de dipòsits. Per tant, sempre hem d'anar molt en compte i sobretot treballar això que ens agrada, la prevenció, i consultar sempre, el consell és consultar sempre agents independents, perquè com sabem els comercials de les entitats financeres són comercials, per tant no són assessors i molt menys són independents. D'altres productes financers que hem de tindre en compte, que també és interessant conèixer, són els productes financers, ja siguin de renda fixa o de renda variable. Els productes financers de renda fixa són actius que, perquè ens entenguem, el que es otorguen és al propietari, al qui el compra, el dret que l'emissor li satisfaci en un futur el seu venciment. Perquè ens entenguem, no deixa de ser, o sigui, és deute, és un deute que s'emet per part d'una empresa o per part d'un organisme públic i que compren, diguem-ne, en aquest cas, els compradors, els propietaris que l'adquireixen. N'hi ha de dos tipus, com dèiem, el que emet l'Estat, que és la renda fixa, és el deute públic, les lletres del Tresor, els bons de l'Estat, les obligacions, el deute de les comunitats autònomes, cadascun té, o sigui, les diferències entre les lletres del Tresor o els bons de l'Estat, bàsicament són el termini de venciment. En principi diríem que el deute públic és un producte financer segur perquè la garantia última és l'Estat o la comunitat autònoma corresponent. Ara bé, a nivell macroeconòmic sí que és cert que els economistes diuen que cada cop més el deute privat, o sigui, el deute públic s'acosta cada vegada més als riscos del deute privat, però diguem-ne que la garantia i la seguretat en aquest sentit sí que hi és perquè és l'Estat o la comunitat autònoma corresponent. I després ja entrem amb els productes financers de renda fixa, que són deute privat i que aquests són emesos per a empreses, ja siguen entitats financeres, empreses multinacionals, etc. I aquí trobem tot un seguit de productes financers que nosaltres els posem dins del paquet dels productes financers tòxics, però que són productes, i diem això perquè són productes financers de risc. I aquí es troben des de les obligacions subordinades, es troben els pagarés, les cèdules hipotecàries, que és un producte que la seva rentabilitat depèn de quantes hipoteques signi una entitat financera, i diguem-ne que entremig ens quedaria un producte, que són les participacions preferents, i després ja entrem més en detall, perquè les participacions preferents no són un producte financer de renda fixa, sinó que el que són és un híbrid, després veurem per què.
I a part de la renda fixa tenim un altre gran grup que és la renda variable. Bàsicament aquí la diferència entre la renda fixa i la variable és que mentre els productes financers de renda fixa van pagant un interès al llarg de la seva vida, que sempre és el mateix, els de renda variable depèn per exemple, un producte de renda variable són les accions, dependrà de la situació econòmica que estigui travessant aquella empresa, etc. I per tant repartirà dividends en relació als beneficis que tingui. Aquests productes financers que hem dit ara, i hem dit que són productes financers no tan segurs, perquè la garantia final d'aquests productes financers és l'entitat financera o l'empresa que els emet, per tant, això sí que és una cosa que hem de tindre en compte per avaluar els riscos que vulguem córrer. Podríem parlar i entrar en tot el tema dels derivats financers, dels swaps, però com que crec que possiblement també abordarem el tema hipotecari més endavant, jo en tot cas ho deixaria, o si després esteu interessats d'abordar tot el tema del pla de pensions o de fons d'inversió, etc. Si voleu després hi entrem, però sapigueu que existeixen també aquests productes financers, però en tot cas, si voleu, i després esteu molt interessats i estem posteriorment, i entrem en tot el tema de participacions preferents, deute subordinat i quina és la problemàtica que hem patit i que s'està vivint encara avui dia. Mireu, i contextualitzant una mica la problemàtica, des de l'any 99, que es comencen a comercialitzar participacions preferents fins a l'any finals del 2011, es comercialitzen aproximadament 30.000 milions d'euros en participacions preferents i amb deute subordinat 31.000 milions d'euros. Aquests productes financers es comercialitzen de forma massiva. Estem parlant que a Catalunya hi ha unes 600.000 famílies afectades entre els dos, o sigui, tenidors d'aquests productes financers, i que a tot l'estat la xifra pot arribar als 3 milions de persones, i que es van comercialitzar aquests 60.000 milions d'euros entre aquests dos productes financers. Per tant, situem-nos en quina és la gran emissió que han fet d'uns productes financers de risc i col·locats, com ara veurem, a usuaris i a consumidors que no tenien el perfil per entendre les seues característiques. I quines eren aquestes característiques? Perquè, malgrat es digui, i ahir no sé si ho vau veure, hi havia el programa aquest del Salvados, on l'Evole indagava una mica en tot això de les participacions preferents. Des del primer moment, les participacions preferents són un producte financer complex, que diem que és un híbrid perquè no és ni un producte financer de renda fixa ni un de renda variable, que cotitzen a un mercat de renda fixa, tot i que sembla contradictori, però cotitzen a un mercat financer de renda fixa, i són productes d'alt risc. Per què? Perquè, per exemple, els interessos no estan garantitzats. Si una empresa que emet preferents o una entitat financera que emet preferents deixa de tenir beneficis, pot deixar de pagar els interessos de les participacions preferents. I a més són un producte que és perpetu, que és de per vida. És a dir, per recuperar aquests estalvis no hi haurà cap data en què l'entitat financera ens els retorni. Per tant, si els volem recuperar, quan anem a la nostra entitat financera els haurem de vendre al mercat secundari on cotitzen. L'entitat financera, per entendre'ns, no obrirà el calaix i ens donarà els nostres 10.000 euros estalviats que tenim en preferents, sinó que els haurem de vendre al mercat secundari on cotitzen i, per tant, en teoria, s'haurien de vendre al preu que estan cotitzant al mercat. I dic en teoria perquè després veurem com comercialitzar en preferents. I l'altra característica, que no estan garantitzades pel fons de garantia de dipòsits, l'única garantia és l'entitat financera o l'empresa multinacional que els emet. Molt bé, doncs què ha passat en aquests últims anys? Doncs fixeu-vos, com dèiem, aquests 30.000 milions d'euros comercialitzats en preferents, i quan esclata la bombolla immobiliària, quan esclata la crisi financera, és a partir d'aleshores on es fan més emissions de participacions preferents. Calculem que un 66% de les emissions es fan a partir de l'any 2007, perquè en un moment de crisi les entitats financeres necessiten captar més capital. I per què es va comercialitzar aquests productes financers? Per l'únic motiu que existeix és capitalitzar la banca. És a dir, les entitats financeres, com sabeu, han de complir amb uns requisits de solvència.
I, per tant, dins dels seus balanços han de tenir tot un seguit de fons que computin com a propi, tot un seguit de diners que computin com a propi. Aleshores, la forma més fàcil que van tindre les antigues caixes, o també els bancs, va ser comercialitzar aquest producte de forma massiva per captar capital. I per això ens agrada dir que, en tot cas, qui va fer el primer rescat bancari vam ser els usuaris i els consumidors amb els nostres estalvis. I quina hagués sigut l'alternativa sensata per part dels bancs? Doncs l'alternativa sensata per part de les entitats dels bancs hagués sigut fer emissions d'accions. Fer emissions d'accions per capitalitzar-se. Les accions també computen com a capital propi dels bancs. I les antigues caixes, tot i que no podien fer emissions d'accions, haguessin pogut fer, per exemple, emissions de quotes participatives que també els servien per captar fons propi. Per tant, aquests 3 milions de persones afectades a tot l'Estat el que han acabat fent és aportar els seus estalvis al capital de les entitats financeres. El que va passar al novembre de l'any 2007 és que va entrar en vigor, i suposo que amb això també hi entrarà més a fons l'Òscar, una directiva que es coneix amb el nom de directiva MiFID, per la qual, per comercialitzar aquest producte financer, s'obligava a realitzar uns testos de conveniència als usuaris per saber si el seu perfil era l'adequat per poder entendre les complexitats d'aquests productes financers. Què passava? Doncs que les entitats financeres feien ells el test i no els hi feien fer els propis consumidors, no els hi explicaven. De fet, l'altre dia a un judici, un director d'una oficina de Bankia ens deia, li deia al jutge, no, primer signament el contracte i després el test MiFID. I el jutge va dir, home, doncs això no es pot fer, perquè en tot cas primer hem d'avaluar el perfil de l'usuari. I fixeu-vos, a més, quin és el perfil mig als quals han afectat. Bàsicament estem parlant de persones de més de 60 anys, amb un 80% dels seus estalvis dipositats en aquests productes i sense coneixements financers per entendre les seves característiques. Per tant, van anar a buscar, d'una banda, a la gent gran perquè són els que tenen estalvis, i després a les classes populars del país, amb gent treballadora que no eren ni molt menys grans inversors. Quan va esclatar aquest problema, i per què esclata? Per què arribem a aquesta situació? Perquè, a part de la comercialització massiva que s'havia fet, sense informació, sense complir totes les garanties de transparència que els són exigides per les diverses normatives, etc., el que defensem i el que acabarem demostrant segur als tribunals o on faci falta és que no va haver-hi mai un mercat secundari on cotitzessin aquestes participacions preferents, perquè el que eren mercats interns de les pròpies entitats financeres, que el que es dedicaven era a recol·locar participacions preferents entre els seus clients. Si jo anava a buscar els meus 10.000 euros que tenia dipositats en preferents, el que feia l'entitat financera era col·locar-li els meus títols a un altre segon client, i no els hi venia el preu de mercat, sinó que el que els hi venia era el preu nominal. Per tant, per això diem que mai va existir un mercat secundari, sinó que el que hi havia era una recol·locació de les participacions preferents o del deute subordinat, tant més entre els propis clients. Això la Comissió Nacional del Mercat de Valors va decidir acabar amb aquesta pràctica i és quan esclata tota la problemàtica dels preferents, a finals del 2011. Com a associació, l'any 2009 ja vam demanar que s'investigués a les 52 entitats financeres que comercialitzaven aquest producte i finalment les vam acabar denunciant davant de la Comissió Nacional del Mercat de Valors per mala comercialització d'aquests productes financers. No ens van donar la raó, però les entitats financeres, com és habitual, van seguir fent de les seves. I després, en tot cas, parlem de responsabilitats. Bé, i anem acabant. Què va passar aleshores? D'una banda, les entitats financeres no nacionalitzades, Santander, BBVA, la Caixa, etc., van canviar les preferents per productes financers que dins dels seus balanços els seguien computant com a capital propi, perquè val a dir que les preferents ja no computaven com a capital propi després de l'entrada en vigor de Basilea 3, crec que és, no? Doncs ja no computaven com a fons propi de les entitats. Què van fer? Canviar-les o bé per accions
o bé per obligacions subordinades, deute subordinat, o obligacions convertibles en accions. Tots un canvi que el que feia era que les entitats financeres no perguessin solvència. Per tant, un altre cop, doncs ens trobàvem amb els usuaris que els havien col·locat un producte financer que no era l'adequat pel seu perfil i que tampoc tenia una liquiditat immediata, perquè el deute subordinat es col·locava a 10 anys, com en el cas de la Caixa, etc. O les convertibles en accions és un producte que en una primera part és una obligació però després s'acaba transformant en una acció i molts preus de l'acció estaven vinculats amb el moment del canvi, com va fer CaixaBank, per exemple. CaixaBank va canviar un 30% de les participacions preferents per obligacions convertibles en accions a 3,862 euros, per tant, amb l'acció, estipulant un preu a l'acció en el moment del canvi, que clar, al cap del seu venciment, que és el 2015, doncs no sabrem en quina cotització està l'acció de CaixaBank perquè els usuaris puguin recuperar aquests estalvis. Per tant, la banca no nacionalitzada va fer uns canvis que no li van fer perdre cap tipus de solvència. El problema ens trobem ara amb la banca, la banca nacionalitzada, tots els grups, Catalunya Caixa, Bankia, etc. En aquests casos el que s'està produint, i com sabeu, és que l'estat espanyol va demanar un rescat de fins a 100.000 milions d'euros pel seu sistema bancari, etc. Aquest rescat anava acompanyat d'un seguit de condicionants que era que els accionistes, els obligacionistes i els preferentistes havien d'assumir pèrdues, entre molts altres condicionants, que després el govern espanyol ho va traslladar amb tota una normativa que va acabar produint que, per exemple, els preferentistes de Catalunya Caixa perguessin un 66,7% dels seus estalvis, que els preferentistes de Bankia el que se'ls va fer va ser canviar-los les seves preferents per unes accions. A més, Bankia va aprofitar aquest canvi per seguir-se capitalitzant, va fer un contraplist, que se'n diu, que és una agrupació d'accions, per seguir captant capital propi. Fixeu-vos que quan fa això Bankia entre els canvis de preferents i el que li injecta el FROB, calculem que Bankia capta 4 vegades més capital del que va captar amb la seva sortida a borsa el juliol del 2011, entre altres coses una sortida a borsa fraudulenta, amb manipulació dels seus comptes, etc. Però Bankia va canviar les preferents per accions a un preu de 1,35 euros l'acció. En el seu moment, l'acció de Bankia que estava cotitzant a 0,6 o que ara sí que està al voltant de l'1, igualment no permet als afectats recuperar els seus estalvis. I aquí entraríem amb d'altres entitats financeres que no tenen tanta implantació aquí a Catalunya, però que si a algú li interessa també hi podríem entrar. Això és una mica el resum de què és el que ha passat, i si em pregunteu qui té les responsabilitats sobre això, la nostra resposta és clara i meridiana. O sigui, les responsabilitats són de les entitats financeres i són dels governs de torn. I si voleu, només a tall d'exercici, la Comissió Nacional del Mercat de Valors al 2010 ya deia: las participaciones preferentes son un instrumento financiero complejo cuya naturaleza y riesgos son de difícil comprensión. La experiencia de la CNMV en la supervisión de comercialización de participaciones preferentes apunta que es difícil que este instrumento resulte conveniente conforme al test de conveniencia para la mayoría de los inversores. El alto grado de resultados positivos de la evaluación de la conveniencia de esta emisión se explicaría por los defectos anteriormente expuestos y por una metodología de puntuación utilizada. És a dir, la CNMV ja deia, l'any 2010, que això no era adequat per a la gran majoria d'inversors. Fixeu-vos que mentre aquí es comercialitzen 30.000 milions d'euros en preferents, a la resta d'Europa només se'n comercialitzen aproximadament uns 8.000. Per tant, un producte financer pensat per a inversors institucionals, majoristes, i no pel mercat minorista i pels usuaris i consumidors de peu. O el Banc d'Espanya, que deia el Banc d'Espanya, ja va avisar a la CNMV, això és amb data també del 2010, el Banco de España advirtió en 2010 a la CNMV que la introducción de nuevos requisitos para la emisión de títulos como las preferentes
con el fin de proteger a los inversores minoristas, podría tener un efecto contraproducente y llevarles a un cierto engaño sobre la seguridad del producto. I l'última apunt també perquè ho veieu, doncs la CNMV també sabia que el preu era de fora del mercat. Un informe interno de la CNMV desveló en 2011 que prácticamente todas las entidades financieras españolas seguían pecando de mala praxis en la comercialización de preferentes y obligaciones subordinadas. Como ya publicó el diario el diario Confidencial, la CNMV, en el marco de la instrucción penal del caso de Bankia, envió un informe confidencial al instructor fechado amb data 26 de setembre del 2011. No? Per tant, ja la CNMV en aquella data ja deia que aquests productes financers s'estaven comercialitzant a un preu fora del mercat. No? Per tant, una estafa massiva per part de les entitats financeres per tal de capitalitzar-se i que ha afectat a 3 milions de persones amb una captació de capital, tenint en compte el deute subordinat i les preferents, de fins a 61.000 milions d'euros. Això és una mica el repàs que nosaltres us volíem fer. Ara el que també suposo que us interessarà és què poden fer els afectats a partir d'ara. Hi ha el mecanisme de l'arbitratge, hi ha el mecanisme de les demandes judicials, però segur que això l'Òscar hi voldrà entrar amb més detall, i si després teniu algun dubte doncs hi seguim. Gràcies, Àlex. Després et faré un parell de preguntes que vull que m'aclareixis. Per cert, ahir amb el Julio Segura li tremolava la veu, no sé si el veu veure. Julio Segura havia estat el màxim dirigent de la Comissió Nacional del Mercat de Valors, em sembla que des del 2007 al 2011, si no recordo malament, i parlava de que ell s'havia limitat a aplicar la legislació vigent i que per tant havia tolerat que els bancs anessin... Jo crec que li tremolava bastant la veu, amb aquella pose així, una mica de nerviós, d'incòmode que estava. Jo intentaré ser el més planer possible perquè entenc que la matèria és prou complexa i si en algun moment no enteneu alguna cosa em talleu i m'ho pregunteu. Entesos? A veure, jo us parlaré una mica de quin és el panorama, sobretot judicial, sobretot què és el que... com ho veuen els jutges, com estan resolent els jutges tota aquesta problemàtica dels preferents i d'altres productes financers. L'Àlex parlava, abans de res, de diferents productes que s'estan comercialitzant per les entitats bancàries o financeres. De fet, la titulació, productes productes estalvi barra inversió. Es tracta de saber distingir. L'Àlex parlava de diferents criteris, que si l'edat, que si el tipus de producte, en definitiva la conveniència o no. Però jo crec que hi ha una cosa que no es pot obviar, que és la confiança en moltes ocasions que l'usuari, qualsevol de nosaltres, ha pogut tenir o té amb un banc o amb una determinada persona o empleat de l'entitat financera. I això és especialment rellevant amb la gent gran. La gent gran que té la institució de la Caixa o té la institució de Catalunya Caixa o de Santander com a entitats en què creuen que mai els podran enganyar o fins ara ho han cregut així. I aquesta confiança cega és la que ha estat de base determinant en moltes ocasions per confondre amb el client entre el que era un producte que no era d'estalvi sinó que era un producte d'inversió. Jo abans ho comentava, no sé si t'ho comentava tu, en els judicis sempre preguntem als directors d'oficina: escolti'm, vostè aquest producte com el venia? El venia com un producte d'estalvi o com un producte d'inversió? Referim a les preferents o les subordinades. No, això es venia com un producte d'estalvi. Però, clar, intrínsecament no és un producte d'estalvi, són productes en els que tenen, ho ha dit l'Àlex, molta complexitat i sobretot molt de risc, un risc que ja hem vist que s'ha materialitzat en la pèrdua de diners per part de moltes persones. De fet, ells mateixos en moltes ocasions
creien, i així ho transmetien amb el client, que era un producte segur, es venia com algú segur, que me lo quitan de les manos, doncs de segur no en té res. És un producte que va funcionar durant un determinat moment o durant una determinada època, però que això no vol dir que sigui un producte segur, al contrari, és un producte que no té res a veure amb el que és l'estalvi, el dipòsit, aquells productes els dipòsits a termini, plazo fijo de tota la vida, doncs això seria un producte d'estalvi, no unes participacions preferents. A més, una de les qüestions que s'han de tenir en compte, i precisament ahir en el reportatge aquest de Salvador se'n parlava, és que la relació risc-rendibilitat no acompanya. És a dir, per exemple, últimament ha sortit de les notícies el cas de Pocoyo. Del cas de Pocoyo. El Pocoyo, no sé si veus uns dibuixos animats que passen per les criatures tal. Bueno, doncs, l'empresa que ha inventat el Pocoyo, doncs, com que té problemes de financiació, doncs ha llançat uns bons. Aquests bons estava pagant un 11%. I, atès el risc que implica aquest producte, per la solvència o la mala solvència que tenia aquesta entitat, la pròpia Comissió Nacional de Mercat de Valors ha dit que un 11% era absolutament insuficient. Bé, en el cas de les participacions preferents, hi ha milers d'estudis que d'alguna manera venen a dir que, escolti'm, vostè, el fet que li pagués un 6, un 7 o un 8% és absolutament insuficient respecte al risc que estaven assumint els clients minoristes. De fet, també ho ha dit l'Àlex, això era un producte que inicialment estava pensat per inversors institucionals, per professionals, és a dir, per gent que en sap moltíssim de mercats financers i que s'hi dedica professionalment als mercats financers. Doncs bé, aquestes persones mai compraran participacions preferents que ens donin un 4, un 5, un 6, un 7 o un 8, perquè per ells és insuficient aquest rendiment, perquè el risc que estan assumint és molt elevat en relació a aquests percentatges de rendiment. Però clar, com que nosaltres no en sabem d'aquestes coses i som ingenus i a més ens basem en la confiança que tenim amb el director o la directora i amb la institució i tal i qual, doncs escolta'm, un 8, quan ens estan donant per altra banda amb un dipòsit tradicional un 3 o un 4 o un 2, doncs clar, un 7 o un 8 era extraordinari. I això era l'AM, aquest era l'AM amb el qual a nosaltres ens van col·locar de forma massiva en els períodes que ja s'han indicat aquest tipus de productes. I especialment a la gent gran, com dèiem abans, perquè hi ha gent que ha treballat tota la vida, que té uns estalvis, que té un poder adquisitiu, justament quan més el necessita, per atendre les necessitats de la vellesa, o fins i tot degut a les circumstàncies en què es trobem per ajudar un fill o una filla quan s'ha quedat a l'atur o el que sigui, i perquè a més la gent gran és especialment vulnerable amb aquesta relació de confiança. La gent gran no es mira els papers com ens els podem mirar qualsevol de nosaltres abans de signar un producte financer, sinó que dona per bo que allò que li estan venent és algú òptim i que no el perjudicarà. I així és com en gran mesura s'ha articulat aquesta gran estafa de la que estem parlant aquí. Doncs bé, quin és el panorama judicial que tenim sobre la taula? Tenim molts productes financers sobre la taula i en expedients en els jutjats. Estem parlant de swaps, estem parlant de Valores Santander, estem parlant de preferents, estem parlant de subordinades, de fondos d'inversió, de dipòsits estructurats, en fi, estem parlant d'una infinitat d'històries, però en definitiva estem parlant sempre del mateix, i posem el nom que li posem. Estem parlant de productes complexos, de productes de risc que s'han comercialitzat a persones que no tenim o no tenien el perfil suficient com per entendre l'abast i característiques d'aquests productes. I això ha generat una sèrie de pèrdues. En quant a les participacions preferents, abans parlaré una mica del marc legal, seguint una mica la línia d'això. És a dir, què és el que vol la llei en aquests casos? O què és el que diu la llei en aquests casos? La llei diu, escolti'm, vostè que és una entitat financera, quan comercialitza un producte de risc, un producte complex, amb una persona que no és professional, és a dir, que no s'hi dedica professionalment a la inversió o l'especulació financera, per tant que és un client minorista, és a dir, la llei diu minoristes, tots els que no són professionals. Qui són els professionals? Doncs els que s'hi dediquen. Els que s'hi dediquen a això i es guanyen la vida amb això.
o que tenen uns volums d'inversió molt elevats. Ho dic perquè ens entenguem. Doncs amb aquests minoristes, quan vostè li ven un producte complex i de risc, vostè ha de prendre una sèrie de cauteles. Quines cauteles són aquestes? Sentit comú. Vostè ha d'informar molt bé del que està venent, perquè la persona que ho adquireix ho ha de comprendre molt bé, perquè si no ho comprèn, passa el que passa. Aquesta normativa, que neix a finals dels anys 80, s'ha anat reforçant, s'ha anat ampliant, s'ha anat desenvolupant. Jo crec que potser un dels punts culminants d'aquest reforçament, potser n'hi ha hagut dos, un el 2007, amb l'entrada en vigor d'una normativa europea, que és la normativa MiFID, que incorpora una sèrie d'obligacions addicionals per a les entitats financeres quan comercialitzen aquests productes, i una altra ara, que és arrel de la problemàtica de les preferents, quan també s'han reforçat una mica tots aquests deures. Doncs bé, insisteixo, en definitiva, la llei el que ens diu és, escolti'm, vostè quan ven aquest tipus de productes a gent que no en sap, vostè ha d'informar molt bé sobre els riscos i característiques. I a més vostè s'ha d'assegurar que la persona que ho adquireix ho ha entès, ho ha comprès i que en definitiva ha pres consciència del que està adquirint d'una manera clara i inequívoca. Això, que és de sentit comú, fins ara s'ho han passat pel forro d'allà, és a dir, s'ho han passat a la torera i d'aquí que estiguem on estem. Amb el tema de les preferents és el cas més paradigmàtic d'aquesta vulneració normativa. A partir d'aquí s'articula tot un sistema d'arbitratge enfocat a aquells tenidors de participacions preferents i deute subordinat de Bankia, que està Caja Madrid, Caixa Laietana i alguna més, i Catalunya Caixa, que ara se'n diu Catalunya Banc. I Nova Caixa Galícia, que és un banc que està sobretot a Galícia, que aquí té algunes oficines, però aquí en el nostre àmbit podrem parlar sobretot de Bankia i de Catalunya Banc. Aleshores, això ha sigut un caos total, perquè en un primer moment s'inicien uns arbitratges per als afectats de Catalunya Banc i Nova Caixa Galícia, en la que se suposa que hi poden concórrer tothom en igualtat de condicions, però els protocols tant de sol·licitud d'aquest arbitratge com de negació com de devolució d'aquests diners, ningú sabia qui els controlava, no hi havia... Les persones afectades no sabien